Què és l'Espai Obert La Serra? La Serra és amistat. Natura. Espacio libre. Processos d'aprenentatge. Escola i amics, aprendre al teu ritme. Una escola on he estat tota la vida i mai canviaré. Compromís. Diversió. Un lloc màgic. Respecte. ¡La mejor escuela del mundo! És autonomy. És casa. Escuchame solo un pi. Extraordinaria y fascinante. Relació. Pintar i jugar al sorral. Comunidad. El mejor cole. Present. I futur. Et convidem a les portes obertes del proper 5 de març. T'esperem.